O sigui, a veure, un moment, anem a veure, un moment, un segon. M'estàs dient que la cançó que de petita em feia feliç, em feia gaudir, ballar i cantar... Així és, Castanyera. A les escoles catalanes només s'han quedat amb la cançó, sense pensar en tot el que em van fer. No, senyor Petit, si és que no em vull ni imaginar lo dur que deu ser que et desquarterin i després fotin una cançó alegre i vinga a fer rotllanes i ballar i cantar i vinga tota la infantesa així. Això ha de ser... complicat. Ha de ser complicat, deixem-ho així. Això, sí, deixem-ho estar. Ai, però, ara que hi penso, com et venjaràs? O sigui, fot molt temps d'allò. I qui t'ho va fer ja deu ser mort, no? Qui t'ha dit, Castanyera, que em vulgui venjar dels que em van matar? Cony! Doncs per què et van matar, no? Si no de qui? No. Sí. Senyor Petit, la gent de Catalunya no tenen pas la culpa de que els ensenyessin aquella cançó. No sabien de què anava. I a part, per què no vas a per el que la va compondre? Tu a mi no m'has de dir ni com m'haig de venjar, ni de qui m'haig de venjar. Joan Petit, per l'amor de Déu! Poc que hi és Déu aquí. Hòstia, quin ensurt! Uau! Per què t'espantes? Algun problema amb el meu aspecte? No, perdoni, és que mai havia vist un esquelet parlant i movent-se i... Però tu no t'han explicat el cos humà, O et penses que t'aguantes per escuradents? No. Sota aquesta cara de pet que em portes, hi ha un esquelet. Tampoc calia que em faltés el respecte. Sóc una persona molt sensible. Ei, tampoc cal que m'expliquis aquí la teva vida, A mi només m'interessa la teva mort. La Castanyera, oi? Sí. A veure, segons tinc aquí apuntat, et van matar d'un tret al cap per robar-te unes castanyes? Sí, correcte. Però de què collons són les castanyes? De marihuana? Què? No, són castanyes normals i corrents. M'estàs dient que et van matar per robar-te unes castanyes normals i corrents? Sí, és el que estic dient, que hi ha d'estrany? Vostè què opina, senyor Petit? El que opini jo no és rellevant. No estaves escoltant, oi? Ai, aquest senyor està massa capficat amb la seva venjança. Això, tu saps quina venjança té pensada? Perquè m'ha semblat entendre que es volia carregar molta gent. A veure, senyora Castanyera, vostè d'això no n'ha de fotre absolutament res, ho sap, oi? Home, poder una mica sí, Que el que vol fer és un disbarat. Dispensi'm, senyora Castanyera. Em sembla que se li ha oblidat per un moment que és morta. És morta, vostè. Vull dir, què cony li importa? Li queda una oportunitat i res més. Després desapareixerà. No tindrà noció d'absolutament res. Sí, però ara que sóc viva, mig viva, em sap greu. M'importa 3 collons, vaja. A veure, el portal entre el món dels morts i el món dels vius és a punt d'obrir-se. Volies creuar-lo avui o no? Catalans. Sí, perfecte. Ai, senyor Petit, aquest any tampoc, no, suposo? Encara no, sac d'ossos. Estic esperant que a Catalunya li vagin bé les coses. És perquè si no la meva venjança passaria completament desapercebuda. Mare meva, com li agrada escoltar-se. S'enrotlla com una persiana. En fi, som-hi, Castanyera. Fins després, senyor Petit.